Montse Garriga és filla del conegut restaurant Can Garriga de Cànoves i Samalús, a més de mestra d'educació infantil. Durant 12 anys ha estat professora a l'escola Bressol als Daus de Cardedeu i ara està davant d'una nova etapa professional, una nova etapa que també compaginarà amb la política. El passat mes de febrer es va estrenar com a portaveu d'Esquerra a l'Ajuntament, en substitució de Joan Carles Cosell, i l'any que ve, si res no canvia, serà la candidata dels republicans a les eleccions municipals. L'objectiu principal d'aquest any és escoltar la ciutadania. Aquest és el meu principal objectiu, escoltar quines són les seves necessitats i recollir les seves propostes, perquè crec fermament que el municipi el som tots i totes, que els polítics i les polítiques som uns representants, no?, de la gent del poble. Un dels seus objectius passa per construir ponts de diàleg entre les diferents formacions polítiques del poble. Esquerra va recolzar el govern del Niu en el passat mandat i ara, amb els seus dos regidors, procura fer d'oposició constructiva. Des d'Esquerra sempre hem ofert el nostre suport a l'equip de govern actual i ho hem fet sempre des d'una mirada constructiva. I, de fet, aquest és el camí que volem seguir. Tots formem aquesta comunitat i penso que també és important que hi hagi una bona relació i una bona entesa i sobretot que hi hagi cooperació. Aquest mes de març es faran trobades de partit per triar el cap de llista, que s'haurà de decidir durant el mes d'abril.